estem aquí al meu canal de YouTube, Literatura Entera. Avui vull recomanar un portal de crítica literària sobre el gènere de novel·la negra. El dia 21 de febrer, el meu programa de ràdio, que es diu Entera, de Radiotrama, de Sabadell, i vaig portar els dos creadors d'aquesta associació negra immortal, que era el Paco Otero i la Alba. Ens van portar una secció potent i una sorpresa per als nostres col·laboradors, i avui us vull parlar d'aquesta associació, ¿vale? I per començar, ells tenen una pàgina web que tenen moltes coses. Avui parlarem concretament sobre els podcasts que ells fan, ¿vale? Els podcasts que fan de Negre Immortal fan molts tipus, ¿vale? Des de ressenyes, des de crítiques literàries, esdeveniments, festivals i també entrevistes. Jo us vaig dir, aquí tinc la informació a l'ordinador, i el primer podcast que es veu al entrar a la pàgina, a la secció de podcasts, va de llibres, a l'entrevista a Roger Rubio. I aquí, doncs, l'entrevista entera que es pot escoltar-la, ¿vale? Una duració de 20 minuts aproximadament, ¿vale? Després tenim seccions dintre dels podcasts, que un és el Rincón Criminal, on entra molt profundament la secció Rincón Criminal, que és una biblioteca. Trobaràs autors i personatges favorits d'aquest gènere, del gènere negre, ¿vale? El primer que ens trobem aquí, de tants que han fet, és Chester Himes. I més que tenen, ¿vale? Després, una altra secció que tenen és entrevistes criminals. En les entrevistes criminals, el que fan, la Jutsu parla amb autors favorits de la novel·la negra, ¿vale? El primer que trobem és de Paz Velasco. I una duració de 24 minuts aproximadament. Una altra secció que tenen es diu Librorum. És un podcast molt personal, que en format molt breu, que trobaràs la lectura recomanable, ¿vale? I el primer que trobem aquí és 50 tiempos de espera, crónicas de Casaret 2, Elizabeth Jan Hobart. Després té l'última secció, la Milena Bonita, que es fa un cop al mes, i ens ofereix entendre la nova obra. Batman, el regreso del Caballero Oscuro de Frank Miller. En aquest vídeo tractava de parlar una mica sobre ells, sobre el tema de quins podcasts fan ells, i saludem al canal.